Vinga per aquí! Sisplau, no matis, sisplau. Si no mates, tranquil. Si no mates, et diré els lleis de Newton. Sí? Te les diré, de veritat. Sisplau, te les diré. Dime un... Sí, jo les vull. Però, què són les lleis de Newton? Doncs hi ha 3 lleus de Newton. Doncs vine, que te les ensenyaré. Vamos! Primera llei de Newton, la inèrcia. Tot objecte que estigui en estat de repòs no se'n mourà fins que una força actuï sobre ell. Exemple! Com podeu veure, aquesta roca està en repòs. Però, si jo la xuto, li estic aplicant una força i, per tant, la roca s'estarà movent. Ah, ara me'n recordo de què són les lleis de Newton. Puc diure la segona, sisplau? Esclar que sí. Segona llei de Newton, la llei de la dinàmica. Mentre més força hi haurà en un objecte, més acceleració, fent la força i l'acceleració proporcionals. Força és igual a massa per acceleració. Exemple. Amb una pedra faré l'exemple de la segona llei de Newton i veureu que amb més força, més acceleració i més lluny quedarà l'objecte. Menys força. I més força. Com heu vist, al meu exemple, quan he tirat la roca, primerament, ha arribat a una distància menor que la segona. Per què? Perquè la segona l'havia tirat amb més força. Tercera llei de Newton. Acció. Reacció. Fiquem una força en un objecte. S'aplicarà la mateixa força, però en un sentit contrari. Exemple. Corta. Un moment. Què passa? Però has estat fent tot això com una distracció perquè jo no et mati? No sé de què em parles. Vine cap allà. No sé de què em parles. Ei, què ha passat? Vale. Aquesta és la tercera llei de Newton. He xocat contra l'arbre i la mateixa força que ha aplicat jo contra l'arbre s'ha aplicat en qüestió contrari. O sigui, cap a mi. Va. Doncs ja t'he explicat les 3 lleis de Newton. Em puc anar ja? Vine cap aquí. Què passa? Te l'has explicat ja? Tu creus que t'hi va perdonar simplement per les lleis de Newton? Mira, És el que m'has dit. vaig a fer un bon exemple d'acció i reacció amb aquest pal al teu cos, eh? No, sisplau, no. Sisplau. Col·lega. No, sisplau, no. No, sisplau.